A un poble a prop de Tortosa hi vivia una família molt agradable, però ara mateix només estava composta per dos germans, l'Aleix i la seva germana. La seva germana nomia Elisabet, però era més coneguda com a Bet, ja que tothom la coneixia per aquest nom. La Bet, per desgràcia, tenia greus problemes respiratoris des de que va néixer. Els seus pares, per desgràcia, no eren aquí per poder-li comprar aquesta màquina perquè ella pogués respirar i pogués sobreviure. L'Aleix tenia un objectiu. El seu objectiu era aconseguir-li la màquina per respirar a la seva germana. I va pensar una cosa. L'Aleix sempre ha estat un nen molt faner. Va decidir fer feina com a netejador de cotxes i guanyava 2 euros al dia. I en un any va aconseguir 730 euros, els dobbers necessaris per comprar-li a la seva germana la màquina respiratòria. I així ho va fer. Va ajudar poc a poc, a que la seva germana pogués sobreviure. D'aquí el refrany: tota pedra fa paret.